De fet, l'exposició podem dir que arranca amb l'obra que trobem quan entrem a sales frontalment, que és una obra d'Ignasi Abellí, un artista contemporani de formació clàssica, de formació com a pintor. I justament la seva obra és la que ens ajuda a definir també la temàtica de l'exposició. Justament aquesta presència d'una capa, d'una superfície, que actua com una pell, que ens separa a nosaltres del contingut de l'obra, és el que ens fa pensar. I el fet de veure que hi ha pintors que, sense voler ja fer una pintura figurativa o representacional, etc., però sí que continuen preocupats per la pintura i volen seguir qüestionant-la o buscant noves maneres, una de les opcions és la que ens dona Ignasi Abellí, que és la desaparició de la pintura. Ell borra, de fet, la pintura, però ho fa amb un pinzell, de manera que no s'està allunyant de tot del fet pictòric. A partir d'aquí vendria la relació amb Tàpies. Justament els volien posar com dos extrems d'una mateixa cosa. És un diàleg que es dona entre dues persones de generacions molt diferents, però tots dos interessats per obrir noves vies a la pintura. Una pintura que ja no ha de ser representació, per tant, Abellí la fa desaparèixer, però és que Tàpies no està creant una pintura de ficció, està creant una nova realitat, està creant un mur de veritat. De fet, el seu és una nova realitat, no una ficció. Aquesta és la 34a exposició del fons de la col·lecció. És un fons que en aquests moments estem gairebé amb les 6.000 obres. I per tant són moltíssimes les històries que pots contar a partir d'això. I evidentment pots triar entre dos tipus bàsics d'exposició. Les exposicions de caire cronològic, històric, amb un fil conductor, o unes exposicions que permeten profunditzar en moments més concrets i per força incompletes respecte a altres moments de la història. Aleshores, des d'aquesta 34 exposició podem dir que en el passat vàrem fer exposicions de caire cronològic, però que també vàrem veure que si volíem entrar més a fons en determinats moments, ens anaven creixent les exposicions, ens anaven creixent noves exposicions. I per això, en aquests últims anys, les exposicions, podríem dir-ne temàtiques d'alguna forma, també han estat maneres noves de donar joc a les obres de la col·lecció. El fet de poder aprofundir en un tema, com en aquest cas, que a darrere aquest títol de Sota la superfície no hem d'oblidar que hi ha tota la presència del minimalisme i del postminimalisme. El que hem volgut també veure és com obres en principi completament abstractes, que sembla que només tenen superfície, tenen moltes més coses al darrere. Aquest ha estat el tema que ens ha portat a fer la selecció, la tria. Qualsevol exposició és una tria. És una selecció, sigui per decantació o sigui per selecció. Entonces, una vegada tenim triat quina és la temàtica que pensem que és atractiva en un moment determinat, es tracta d'anar ajuntant peces que entre si dialoguen i se van ajuntant quasi de manera orgànica, d'una manera molt natural. Òbviament tenim en compte quines són les altres exposicions que hi ha al museu en el mateix període. Això és molt important també. En aquest moment veieu que coexistim amb l'exposició de Rosemary Castoro, una dona minimalista americana, i també amb l'exposició del Joan Brossa. Joan Brossa, una exposició molt densa, molt completa, molt intensa, d'un poeta. Rosemary Castoro, una pintora minimalista que anirà evolucionant també cap a la performance, cap al cos, cap a l'escultura, etc. I per tant era un bon moment per reflexionar sobre el que tenia la col·lecció, sobre aquest moment minimalista, postminimalista i veure què és el que hi havia al darrere.